Les obres a la millora de la carretera C66 obligaran a canviar l'accés a la deixalleria, l'abocador de Puigpelter i la gossera comarcal. A partir de dilluns vinent, 25 de juliol, l'accés a les instal·lacions es farà per sota el pont que travessa la carretera C66. Està previst que aquest accés provisional es mantingui fins al mes de setembre. Dilluns vinent també es demolirà el pont que donava l'accés a l'abocador per tal d'adaptar-lo a la nova amplada de la via. Aquesta és una situació similar a la que es va fer fa uns dies, al pont que hi havia a l'alçada del nucli d'Usall i que comporta el tall de trànsit entre Serinyà i Banyoles i que es desvia per la capital del Pla de l'Estany entre les sortides de Banyoles Estany i Banyoles Nord Fontcoberta. Simplement aquests treballs consisteixen en fer el pont més ample i adaptar-lo al nou traçat. L'accés és des de Banyoles, passarà en paral·lel a la carretera, diguéssim, direcció a Cornellà del Terri, o direcció a Porqueres, llavors creuarem per sota i tornarem a pujar com si anéssim direcció a Banyoles. Aquesta serà la ruta habitual que s'haurà de fer servir a partir d'ara, segurament fins al setembre i potser una mica més enllà. Recordem que els treballs al tronc central de la C66 en el tram de 8 quilòmetres que va des de les Coves de Serinyà a l'alçada de la fàbrica Aribo de Cornellà del Terri passant per Banyoles van començar mitjans del mes de juny i es preveu que s'allarguin durant uns 10 mesos. Durant aquest temps, la velocitat màxima al tram afectat quedarà limitada a 60 km per hora i no es podrà avançar. Tampoc hi podran circular els vehicles agrícoles i es tancarà l'accés a la variant que prové de Borgunyà. El projecte de millora a la seguretat de la C66 entre Cornellà i Serinyà va començar l'agost de 2020 i tenien un pressupost inicial de 13,3 milions d'euros, dels quals 10 milions i mig corresponien al tronc central i la resta als enllaços i senyalitzacions. Si no hi ha imprevistos i la meteorologia no incideix negativament, les obres haurien d'acabar l'abril de l'any vinent.